L'any 2004 el barri tot va començar. Fèiem activitats cada tarda, veure's i jugar. Portem tot el curs pensant el que fer, com celebrar tots aquests moments viscuts al carrer, autonomia i pau piferrer. Centre obert a les tardes i far amb el niu al matí. Si vols veure les joves d'escena hauràs de venir. Sentirà riure al barri a l'hivern i a l'estiu, a la plaça, al botell, al Carneu, al Feliu. I és que el premi joc cada any que passa està més actiu. I és que per mi la salut alta és tan espectacular que avui venim a celebrar que ja són 20 anys, oh, que ja són 20 anys, que ja són 20 anys, oh, que ja són 20 anys. I transforma la plaça en batecs, festes i jocs moguts. Les famílies es troben la nit de l'iftar o en reunions, tutories i també esmorzars, i als despatx d'acollida algú sempre t'escoltarà. I és que per mi la salut alta és tan espectacular que avui venim a celebrar que ja són 20 anys, oh, que ja són 20 anys. Que ja són 20 anys, oh, que ja són 20 anys. Vinguis d'on vinguis t'enamores d'aquell lloc que t'obre les portes. A la Fundació tens lloc assegurat. Vinguis d'on vinguis t'enamores d'aquell lloc que t'obre les portes. A la Fundació tens lloc assegurat. I és que per mi la salut alta és tan espectacular que avui venim a celebrar que ja són 20 anys, oh, que ja són 20 anys, que ja són 20 anys, oh, que ja són 20 anys. Ho has fet molt bé, però t'has de concentrar més en algunes paraules, però igual que tu també. La salut alta és espectacular.